Dilluns passat, a Balears, es disposava només de 385 unitats de sang, molt en fora de l'estoc, que es considera mínim, 750 unitats. Les donacions feren créixer l'estoc fins a les 442 unitats en els 4 primers dies de la setmana. Una xifra, en qualsevol cas, insuficient per la velocitat amb què es gasta la sang als hospitals. Des de la Fundació Banc de Sang i Teixits asseguren que als centres hospitalaris l'activitat és molt superior que en altres ocasions. Bueno, ayudar a los demás es algo que no me cuesta nada. Además, vivo arriba, solo es bajar y ayudar. Es una forma de ayudar a todo el mundo. Es algo importante, que más gente debería hacerlo también. A Maó avui és dia de donacions. S'espera que la resposta sigui el manco tan bona com l'obtinguda a Ferreries, on només el primer dia es feren 73 donacions, la meitat de tota la sang que recull a les illes. Los hospitales han continuado haciendo el mismo trabajo, o más. Hay las operaciones programadas, las necesidades de transfusiones, hay pacientes oncológicos que necesitan transfusiones y eso es algo que no podemos prever. La medicina avança, sempre fan falta més coses, la sang sempre fa falta, però el que no ha avançat la medicina és en fabricar sang. Per tant, si no hi ha donacions, no podem substituir per una altra cosa. Actualment, per cobrir les necessitats de sang a les illes, es calcula que es necessiten 200 donacions diàries.